totes les xarxes de transport, elèctrics, de gas, etc. Energia eòlica, energia solar, energia hidràulica, energia geotèrmica són algunes de les fonts d'energia que es van poder sentir a parlar en la conferència sobre les energies renovables a càrrec de l'enginyer industrial i professor de la Universitat de Girona, Antoni Márquez. Aguadix, Almeria, etc. Però bueno, es pot viure només amb energia renovable. La conferència va començar amb una petita definició i explicació de les energies renovables que podem trobar actualment i que poden arribar a substituir aquelles fonts d'energia que no són renovables, com per exemple el petroli, encara que el grau de desenvolupament de les energies renovables a Catalunya sigui baix, com es explica Antoni Márquez. És que no arribem pràcticament ni a un 10% i comptem la hidràulica. Llavors, estem en un moment que cal de tot. Cal fotovoltaica integrada als edificis i a les ciutats, ens cal eòlica, ens cal biomassa, ens cal biogàs, ens cal minihidràulica, una mica tot, un mix de tot. A cada lloc tindrà les seves fortaleses, el millor, però una mica de tot, perquè la veritat que partim d'una base força dolenta. Antoni Márquez també ens va explicar com aprofitar les energies renovables a Cardedeu. Si parlem de Cardedeu, doncs home, Cardedeu només de mirar, amb el Google Maps, per exemple, les teulades que hi ha, vale, doncs es veu tot el que es podria arribar a aprofitar en fotovoltaica. A Cardedeu també teniu biomassa, és residu forestal que el podeu tractar. Doncs bueno, per calefaccions, que per què seria interessant? Doncs calefaccions de gent que no té accés a gas natural o que no té accés a bombes de calor elèctriques, no? Una mica és mirar el que teniu al poble i mirar com aprofitar-ho. Sobre què ens ajudarà al llarg de la vida útil? La conferència va acabar amb un petit debat entre el públic i Antoni Márquez sobre la utilitat, la importància i el futur de les energies renovables. Igual que el transport doncs, a què es destina? Doncs principalment el transport de mercaderia.